L'Escola de Natura de Banyoles va estrenar aquest diumenge una de les propostes noves del catàleg d'activitats de descoberta del patrimoni de l'àrea de turisme de l'Ajuntament de Banyoles. L'activitat, titulada El món de les cigonyes, descobrim el seu hàbitat i els seus costums, es feia en col·laboració amb l'Ajuntament de Porqueres i anava destinada principalment a famílies amb infants a partir de 4 anys. Com el seu nom indica, el que es tractava era d'aprofitar l'obertura d'un nou tram de la Ruta de la Puda, ara fa uns mesos, per poder descobrir la nova llacuna del costat de l'Estany, que és l'hàbitat de fauna molt diversa, especialment d'aus d'aiguamoll com les cigonyes. Al mateix temps, es volia donar l'oportunitat als participants de poder veure de prop aquestes aus i descobrir-ne algunes curiositats i els seus costums. Avui el que farem serà visitar aquestes noves zones humides, aquests petits aiguamolls que han recuperat aquí a la zona de la Puda, que estan aquí al costat de la sortida de Rem, i on intentarem a veure si veiem també les cigonyes i aprendrem alguna cosa d'aquests animals que tenien un niu aquí ja de fa uns anys. L'activitat va arrencar des de l'estadi Miquel Coromina i Morató i va iniciar-se amb una explicació sobre l'estany de Banyoles i l'origen de la seva formació així com de les seves aigües. A la part final va arribar fins a l'Estanyol d'en Montal a través d'un tram de la nova ruta de la Puda. Aquesta és una de les diferents activitats relacionades amb el medi natural de Banyoles i el Pla de l'Estany que organitza l'Escola de Natura de Banyoles i que s'intensificaran amb l'arribada de l'estiu. En el cas concret d'aquesta activitat sobre el món de les cigonyes, però la propera ocasió de gaudir-ne serà ja després de l'estiu, concretament el dia 9 de setembre.